Bon dia a tothom. Amb aquests minutets que estaré per aquí, us faré entendre la importància que té l'agricultura i l'agricultura regenerativa a la vida de tots nosaltres. Si algú li preguntés què és l'agricultura, no sé si m'ho sabria definir, però la RAE ho defineix com que l'agricultura són el conjunt de tècniques i coneixements que tenim i que es relacionen amb el cultiu de la terra. Doncs bé, potser us sona com un tema allunyat, l'agricultura, els camps. Realment toqueu més el ChatGPT que no pas les fruites, les pomes, els camps que tenim aquí al costat de Lleida, que en tenim moltíssims. Però sí, i encara que sigui un tema proper, he de dir-vos que és la base de la nostra vida, l'agricultura. Veieu aquí? Això és un camp de cereals. Els cereals són el producte bàsic que necessitem per produir el pa, un aliment tan essencial per a la nostra alimentació. També, gràcies a l'agricultura, tenim fruita de totes maneres, de totes parts del món, fins i tot fruita que podem cultivar aquí a Lleida i que ahir mateix se va presentar una poma que és resistent al canvi climàtic. I per últim també, l'oli és l'or que tenim aquí, l'or líquid. En fi, l'agricultura ens aporta tot aquest tipus d'aliments que són tan imprescindibles per la nostra dieta i per la nostra vida. I clar, aquí us vull fer una pregunta. Sense agricultura creieu que podríem viure? No. Una altra pregunta. Quanta gent creieu que viu en aquest planeta? Que aixequi la mà qui pensi que hi ha més de 8 milions de persones al planeta Terra. 8 milions. La majoria esteu superd'acord. És que és veritat, 8 milions som el número de persones que vivim a Catalunya. 8 milions. Al nostre planeta viuen 8.000 milions de persones. Catalunya és un 0,1% de la població mundial. I s'espera que l'any 2050 quasi arribem als 10.000 milions de persones. Això realment són moltíssimes boques que alimentar. I, com veieu, l'agricultura pren una gran part aquí. Però la cosa és que l'agricultura d'ara, del present, no és la mateixa que la que fa 50, 60 anys. Avui dia tenim uns reptes enormes. Tenim 3 reptes fonamentals que giraran entorn d'aquesta petita xerrada. El primer és... ja comencem aquí amb... El primer és fer front al canvi climàtic. Avui dia ja no es poden cultivar certs productes a conseqüència de les temperatures extremes, fins i tot de la sequera que estem patint a Catalunya en els últims temps. També una cosa que tenim per davant i un repte superimportant és mantenir la biodiversitat dels camps, mantenir la vida. Un sòl i un camp sa és el que té vida als nostres camps. I per últim, el repte més important, si som cada vegada més persones, necessitem produir més i més aliments. I per això existeix l'IRTA, com moltes altres institucions públiques o empreses privades, que a l'IRTA fem ciència per alimentar el futur. La Júlia us ha presentat abans un tipus d'investigació que estem duent a terme. L'IRTA existeix des de l'any 1985 aquí a Catalunya i forma part de la Generalitat de Catalunya. I som moltíssima gent que investiguem en temes agroalimentaris. He de dir que no tots som investigadors, també hi ha tècnics agrícoles, també hi ha persones que estan donant suport a la investigació. I com a dada important, dir que som 900 persones i una mica més, però posant rellevància que som més dones que homes al nostre cos. Important això. 55% de les dones de l'IRTA són les que tiren endavant també molts dels projectes d'investigació. I bé, arribat a aquest punt, jo us venia a parlar de l'agricultura regenerativa i de l'agricultura que en principi és l'agricultura del futur, que això és el que deia el títol. I em preguntareu, i per què encara no ha arribat? Per què encara no n'hem sentit a parlar? Vosaltres segurament heu sentit a parlar de l'agricultura convencional. Potser algú n'ha sentit a parlar perquè té familiars pagesos o perquè té família que té trossos. L'agricultura convencional és l'agricultura més extesa que hi ha al nostre món. Des de l'any 1950 es va començar a reproduir i, clar, això ha fet que estigui arreu. Però avui dia tenim aquells 3 grans reptes que us hem dit. Tenim un repte principal, que és el canvi climàtic, també la biodiversitat i també produir aliments. I hem vist que l'agricultura convencional, com es veuen en aquests camps, no ens està donant els resultats que esperem.
sí que ens està donant un resultat important, que és la producció d'aliments. Ens està donant, òbviament, moltíssima quantitat d'aliments, per això avui dia a la Terra s'està aplicant a tot arreu. Però si mirem els altres requisits, que és protegir la biodiversitat dels camps i fer front al canvi climàtic, això no ho aconsegueix, ja que l'agricultura convencional llaura els camps. I llaurar els camps és el que veieu en pantalla. Remou la terra. I què passa quan removem la terra? Que el carboni que està absorbit al sol se torna a alliberar a l'atmosfera. I clar, això contribueix al canvi climàtic. I no ho volem. A més, l'agricultura convencional utilitza fertilitzants i pesticides, que tampoc va a favor de la biodiversitat. I per això ha arribat una agricultura nova. Podríem dir-li l'agricultura del present i també del futur. Que he de dir que avui dia vosaltres sou coneixedors de lo que és agricultura regenerativa, però molt poca gent encara la coneix, encara que s'estigui ja implementant a diferents parts del món. I el seu objectiu principal és recuperar la salut del sòl. I com ho farem? Es fa d'una manera brutal. I això s'ha aconseguit gràcies a la ciència, ja que hem pogut fer investigacions que ens permeten veure que, per exemple, aplicant tècniques com no llaurar els camps és el que us deia, remoure el terra. Però quan no es llaura el camp, aquell carboni es queda al sol, es manté i no se torna a alliberar a l'atmosfera. I hem vist que es pot continuar produint aliments sense haver de remoure la terra. Això és un punt importantíssim. Primer punt. Ja fa front al canvi climàtic. El segon punt. Es deixen el que se'n diuen cobertes vegetals. Les cobertes vegetals, també que estem investigant, serveixen perquè la biodiversitat proliferi, perquè hi hagi més insectes, perquè hi hagi fins i tot animalons que puguin vindre als nostres camps, com per exemple conills, entre d'altres. I el fet que tinguem biodiversitat fa que tinguem una riquesa i una vida brutal als nostres camps que faci que, per exemple, espècies invasores o espècies que potser no voldríem als nostres camps i que afecten a la fruita, com per exemple hem vist amb la Júlia, però que en el seu cas era un fong, però per exemple si hi ha un tipus d'insecte que ens fa malbé la fruiteta, el fet de tenir molta biodiversitat fa que entre elles s'autoregulin. És el que se'n diu una autorregulació a partir de l'ecosistema. Per tant, hem vist que l'agricultura regenerativa és l'agricultura del present i el futur i que hem de començar a transformar-la. I a l'IRTA el que estem fent, estem investigant les tècniques principals d'aquesta agricultura i ho fem a diferents parts del territori. Veieu, tenim cultius per tot Catalunya, estem intentant veure si realment se pot aplicar o no d'una manera eficient i tenim bastants dinerets que ens permeten investigar durant uns quants anys si això pot funcionar o no pot funcionar. Us he pegat una xapa bastant interessant. Per això m'agradaria que veguéssiu un cas real, un cas d'èxit que s'està aplicant i que ja s'ha aplicat a la Xina. I mireu, sobretot, el contrast de marró amb verd. Ejemplo de la regeneración en la meseta del Oeste, en China, que con un plan realizado junto al Banco Mundial convirtió una región gigantesca, marcada por la sequía, la degradación, la escasez y la despoblación, en una zona regenerada, aumentando la retención de agua, las lluvias y que, según datos del Banco Mundial, duplicó los ingresos de los agricultores y sacó a 2 millones de personas de la pobreza, reforestando a gran escala y actualizando las prácticas agrarias para recuperar los suelos fértiles. Es un ejemplo de lo que podemos conseguir con una visión para llevar a cabo la tarea más maravillosa que existe, regenerar nuestra tierra. Això és un cas d'èxit, un cas real i que realment ha tingut un impacte tant social, econòmic i mediambiental superpositiu. I ja per acabar, jo recomano al professorat que estigui per aquí que aquest documental el pugueu mirar a classe. És un documental superinteressant que explica l'agricultura regenerativa, explica casos d'èxit que s'estan fent arreu del món i que realment està superben fet. I ja per acabar, i en conclusió, m'agradaria dir-vos que l'agricultura té 3 grans reptes per davant. Ja us ho he dit, protecció de la biodiversitat, fer front al canvi climàtic i també, i superimportant, produir aliments per la quantitat de gent que som. I heu vist que l'agricultura regenerativa pot fer front a tots aquests 3 grans reptes que tenim per davant. Això no ho farem sols, no ho farem els investigadors, la gent que està com a tècnica, necessitem gent com vosaltres. Necessitem més investigadors i investigadores, necessitem més tècnics i tècniques agrícoles, necessitem pagesos i pageses, joves. Aquest món necessita joves
que estiguin compromesos amb el medi ambient, que tinguin compromís també amb la ciència i, sobretot, que tinguin idees, que tinguin ganes i que puguin aportar solucions a problemes del present. Espero haver-vos convençut que l'agricultura regenerativa és l'agricultura del futur. Espero veure-us pel camí. Gràcies.